A Veus de Casa, l'Illa de Paper. I estem una setmana més a l'Illa de Paper, aquesta secció en la que és moment de parlar de llibres. A més de llibres que aquesta setmana s'adapten molt al que tenim per davant, llibres de falles, no és així, Òscar París? Bueno, pues sí, bon dia. Toquen falles, toquen llibres, pues toquen literatura fallera. Ai, quines ganes, quin Un goig. llibre de falla que no és el llibre de falla que mos pensem, sinó que és novel·les de falla. I a més fetes per un Benicarlando, per Pedro Manchón. El regidor de Cultura i Festa de Benicarló també té una vessant literària que sí, al poble coneixem molt bé. I ell fa un parell d'anys, bueno, ja fa uns quants anys més, ja que passa el temps molt ràpid, va publicar la seva primera novel·la, que era Trons d'avís, que obria aquesta trilogia d'Encès en Flama. A més, va coincidir que va publicar Monada també la primera part de les famílies tradicionals de Benicarló, junt a Jaume Rolíndez. De manera que va ser un moment per a Pedro d'esplendor literari. I la segona part, l'esperada segona part, després d'una presentació de Trons d'avís espectacular, va arribar, crec que l'any 2018, si no m'enganyo, amb Vestigis de foc, que continuava amb tot aquest univers que ella havia creat entorn del poble de Beniana. Estem a l'espera de la tercera i, en principi, tancament de la trilogia Encès en Flama. No sabem quan arribarà encara, però confiem que no passarà molt de temps. Per a que encara no hagi llegit aquests llibres de Pedro, bé, simplement ells mos presenta un poble, que és Beniana, que se troba en un moment que celebra el centenari de les seues festes falleres. És un gran moment a la localitat i l'alcaldessa decidís donar-li l'honor de plantar un monument a la plaça de l'Ajuntament de la localitat a Pasqual Galvis, que és un faller, un mestre faller des de tota la vida, ja major. I bé, doncs, envoltant d'aquesta història se comencen a entrecreuar vides de la gent de Beniana, se comencen a entrecreuar períodes temporals, principis del segle XX, quan comencen les falles, la guerra civil, la postguerra, els anys 50, la transició. I al final el que mos crea és tot un fresc de la vida. Encès en Flama el que parla no és tant de les falles, sinó que parla de la vida de les persones, de com les persones tracten en la societat, de les amistats, de les enemistats, de les rancúnies, de les aliances. I al final el que tenim és, per ara, dos novel·les que valen molt la pena de llegir-les, i a més és un mes que jo crec que és una gran recomanació per a qui no sàpiga què llegir, doncs agafar aquests Trons d'avís, perquè hem de començar per la primera, sempre per la primera, i després continuar per Vestigis de foc. I bé, Pedro, entrant directament, per què escrius aquesta trilogia no conclosa encara d'Encès en Flama? Bé, jo en un principi no tenia previst que... Bueno, no estava del tot convençut de si això donaria per a 2, 3 o quants, no? Però un poc diguem que aquest toc de pedra va ser quan ja portava mig elaborat el primer lliurament. Ahí sí que em vaig donar compte que la història podria fer-se més llarga. I com em diuen alguns lectors amics del treball, vist el pati, podríem estar allargant el CD anys i panys, no? Però sí que he procurat fer, diguem, un conglomerat de diferents etapes històriques que van confluint en una amalgama de personatges. Podríem dir que és un projecte prou coral i, vaja, ho he condensat, com dius, encara no del tot, perquè ho hem d'acabar, ho saps tu bé, Òscar, però la intenció és, vaja, al final polir-ho en 3 llibres i bé, a l'originalitat que li pressuposa el fet de novel·lar una història de falles, doncs hi ha també aquesta part molt intrínseca i personal que al final saps que totes les persones que procuren escriure d'alguna cosa pues, tenen, no? És a dir, la història al final ve acompanyada de moltes històries personals dibuixades de ficció. I Pedro, desde luego, si hi ha dos coses que coneixes molt a prop, són per una banda les falles, has format part de la comissió de la Falles Conquistadors d'ací de Benicarló durant molt de temps, i Benicarló, i clar, ens parles l'escenari d'aquesta trilogia, de la que de moment hem pogut llegir 2 llibres, és Beniana, un poble faller. Preguntar-te què tenen en comú Beniana i Benicarló. Beniana,
que la idea, vaja, no me n'amago de dir-ho, surt de la fusió de dos noms, de Benicarló i Borriana, que són els dos referents fallers més pròxims. És, com tu dius, una ciutat fallera on, evidentment, moltes de les coses que es conten i que apareixen en les diferents situacions personals que es viuen tenen un mirall que molts fallers de Benicarló podran identificar. Hi ha bona part que és fàcil d'entendre o que, com dic, es pot interpretar molt en clau de casa, però també és cert que al final és una amanida on hi ha tot tipus d'ingredients i hi ha, diguéssim, que un picoteig de Benicarló, Borriana, la mateixa València. Hi ha esdeveniments històrics que composen aquesta cronologia històrica i, per tant, ja dic, hi ha situacions reals, hi ha situacions fictícies, hi ha moltes d'elles que em recorden a situacions o passatges que hem pogut conèixer, sobretot des de dins de l'entramat faller a Benicarló, i hi ha d'altres que són totalment inventats. Tots al final no deixen d'anar disfressats d'eixa ficció. Perquè, a més, en la duologia que tenim ja publicada, Trons d'Avis i Vestigis de Foc, el que fas és crear tota una història d'aquesta beniana d'uns 100 anys, des de les primeres falles fins justament la celebració del centenari, que és una fita, i has creat tot un univers en què cada falla al final resulta ser la representació d'un sector social. Com has ideat tot aquest moviment faller de Beniana, els grups socials que s'enfronten, aquests conflictes que permaneixen soterrats durant dècades? El que comentes, Òscar, és molt interessant. Jo mateixa sóc el primer sorprès de com, a mesura que vaig escrivint, se'm van ocorrent aquestes situacions. Al final, la millor manera de casar la història amb una imatge costumbrista prou recent o que implica diferents sectors laborals i estrates socials és vestint als mariners de fallers, també als llauradors, perquè encara que en diferents conceptes, vull dir, també a Benicarló, en una etapa, podríem dir-ne, relativament recent, de fa 40-50 anys, moltes falles sorgien d'aquestes iniciatives. No és el cas dels mariners, però sí tenim referents a casa, com podria ser el cas de la Barraca, tall d'exemple, on molts dels fundadors tenien un vincle estret en el camp. Però jo sí que vaig voler jugar en històries conegudes, també de Benicarló, d'un Benicarló no faller, i d'una València de començaments dels anys 30, que podríem dir és el primer passatge a Trons d'Avis, per a, ja dic, casar amb l'excusa de les falles una situació històrica real i crec que vaja, me n'he sortit prou bé d'eixe guisat, no? Intentar vincular esdeveniments històrics a un context relativament estret o a una situació, a un paisatge molt específic i pròxim, com són les falles, m'ha resultat al final més fàcil del que en un principi haguera esperat. Ha sigut anar posant els condiments i així és com anem entrenant les diferents etapes històriques o els diferents passatges històrics que anem representant als llibres. Sí, val a dir que encara que estem parlant molt de Benicarló, en Se s'enflava, el nom de la nissaga, són uns llibres que són totalment generalistes, que no només responen a Benicarló, sinó un lector de Gandia, de Requena, de València o de la Vall d'Uxó, igualment podrà xalar sense trobar aquestes referències locals. Què creus que tenen les falles com a festa que puguen exercir d'aquest fons que a més aguanta durant tot un segle per a representar les emocions humanes? Mira, pel que acabes de comentar, Òscar, crec que dones el clau i això és una cosa que està bé compartir-la en la gent que ens està escoltant. Evidentment, quan parlem en clau cadufera, entenem el context i més tractant-se de mi, que al final,
com a autor i faller Benicarlando se pot endevinar que ha sigut eixa la font d'inspiració, és a dir, les nostres falles. Més enllà d'això, com comentaves, és del tot cert que qualsevol faller de qualsevol indret pot llegir-la i sentir-se molt identificat, perquè de fet són els ítems que m'ha arribat. Vull dir, a mi el feedback que m'ha arribat de bona part de gent de tot el País Valencià que ha llegit la novel·la em diu que, vaja, això passa al meu poble tots els dies. Vull dir, al final el poble faller o tot el que maneja la idiosincràsia fallera no deixa de ser la mateixa independentment del poble on ens trobem. Un poble faller té els mateixos vicis i les mateixes virtuts i per tant el que s'interpreta del que passa a Beniana pues passa a Torrent, a Gandia, a Xàtiva o en Vingavé. La segona part de la pregunta, com estava feta, Òscar, que ara se m'ha anat del... Sí, què és el que tenen les falles perquè juguen aquest paper tan literari? Que a més aguanta tota la trama, que no parles de les falles, realment parles de les persones, una novel·la coral, dels sentiments, les rancúnies, les amistats, les aliances, però les falles sempre és un fil, un fum que està per darrere i que aguanta molt bé. Sí, bueno, jo crec que ahí està el misteri resolt en que al final el que tracto de demostrar que les falles són una cosa més enllà de la festa estrictament. Tota la gent pot entendre el que veu, no? Més enllà del soroll i de l'art i del lluïment de les falleres i els fallers i, vaja, tot el que al final és l'epidermis més externa de la festa, això ho coneixen tot el món. Però quan tu et poses a escarbar o formes part d'aquest entramat faller, veus que al final no deixa de ser un xicotet ecosistema on les relacions personals són molt intenses, els problemes, les ambicions, les il·lusions, les emocions, totes tenen una intensitat, crec que tan considerable, que per això se'n diu que és la més gran festa del foc i per a nosaltres del món, no? Sempre s'ha dit que allà on hi ha grandiositat la hi ha per a bé i per a mal, i això crec que és el que ens dona, o a mi en este cas m'ha donat un ventall molt ampli a l'hora de tindre recursos i poder anar trenant la història. A més, les teves novel·les, a més de lletra, també tenen imatge i tenen música. Com ha estat aquest projecte coral, aquesta paraula que estem utilitzant tant, però també des del punt de vista de creació? Pues bé, ahir eixa necessitat crec que partís d'una voluntat de comptar en un balon d'oxigen que personalment vaig buscar i crec que necessitava per tal de tindre d'una banda el factor il·lusionant de saber que al voltant del que estàs escrivint hi ha una traslació en forma d'imatge i d'il·lustracions, no? I així de seguida vaig tindre clar que la millor col·laboració que podia tindre per proximitat, perquè ens entenem molt bé i especialment perquè té una qualitat artística fora de tot dubte, és Fernando Foix. Les il·lustracions d'ell i les d'un altre bon amic, David Maura, són les que han anat posant sobre paper en forma de dibuix l'univers d'Encès en Flama. Però després també per a mi hi ha un altre element molt motivador i així és on entra l'espectacular banda sonora que en format de fantasia va composar el mestre Pablo Anglès. Són 18 minuts d'una composició musical que retrata perfectament els diferents passatges que passen en la novel·la i que al final no deixa de ser també aquest cormull d'emocions que tracto de plasmar en lletra, no? Doncs així, gràcies a Pablo també ho tenim en una composició musical que crec que és, com et diria, la millor definició del que és l'obra. Un cormull de sensacions exposades i mostrades en notes musicals i excelsament presentades per la banda de música Ciutat de Benicarló. Desde luego és tota una experiència poder llegir una obra que a més té una banda sonora dedicada i poder llegir-la més en unes dates com són aquestes a falles per a acabar de posar en escenari tot això.
Moltes gràcies, Pedro Manchón, per parlar avui amb nosaltres de les teues 2 novel·les, Ens desenflama, Trons d'avís i Vestigis de foc, i gràcies també a Òscar París per portar-nos aquesta lectura. Moltes gràcies i bones festes. I jo vos dono també les gràcies als dos per el magnífic programa i per l'espai que li dediqueu a la literatura. Moltes gràcies. Fins la propera. Fins la propera.